Hola, ¿qué es la investigación? ¿Y qué significa cuando los investigadores volen preguntarte sobre alguna cosa? La investigació ens ajuda a entendre millor qui som, d'on venim o per què a algú li agraden els videojocs. Un investigador o investigadora intenta trobar respostes a diferents preguntes. I això cal fer-ho d'una certa forma perquè les respostes siguin precises. Quan et demanen que participis en un estudi d'investigació és perquè els investigadors o investigadores creuen que la teva opinió és important per ajudar a trobar les millors respostes. Utilitzem un exemple. Posem que un investigador o investigadora vol saber si realment necessitem deures. Seria important pels polítics, escoles i pares saber què penses tu sobre els deures, perquè les teves opinions siguin escoltades. Però no és només la teva opinió el que compta. Els teus amics i amigues poden tenir opinions diferents, i els teus mestres i els teus pares o les persones que s'ocupen de tu. Tots ells poden tenir diferents opinions sobre si els deures són una bona idea i per què. Així que, per saber realment si necessitem deures o no, el millor és investigar. Els investigadors en aquest exemple han llegit molt sobre els deures, han parlat amb polítics, mestres i pares per saber què opinen. Però també necessiten saber com es senten els nens, nenes i joves en relació als deures. Els investigadors poden parlar amb els estudiants, fer un experiment o demanar-los que contestin preguntes per entendre què passa si deixen de fer deures. També et poden demanar que participis. Si et demanen que participis en l'estudi d'investigació, tindràs diversos drets. Els investigadors t'han d'explicar en què consisteix, per què volen parlar amb tu i com s'utilitzaran les teves respostes. Si no els entens, és important que demanis una millor explicació. Els investigadors també t'hauran de demanar pel teu consentiment. Això significa que han de preguntar-te si vols participar o no. A vegades els investigadors també han de demanar consentiment dels teus pares o les persones que s'ocupen de tu. Si acceptes participar, sempre pots canviar d'opinió. L'investigador o investigadora t'ha d'explicar com fer-ho. I recorda, encara que tots els altres acceptin participar, tu et pots negar i ningú es molestarà. Sempre prendràs la teva pròpia decisió i mai sentiràs pressió a participar. Si els investigadors t'han informat prou bé i tu has decidit a participar, l'estudi pot començar. I què passa aleshores? Quan participes en un estudi d'investigació, és important que entenguis el que et demanen que facis. Si alguna cosa no l'entens, els investigadors t'ho han d'explicar. I si encara no ho entens, no has de respondre. Les teves respostes han de ser el més honestes possibles. Si tothom donés respostes ridícules, els resultats no serien gaire precisos. I qui utilitzi aquests resultats després prendria males decisions. Una bona investigació ens dona el millor coneixement. Com millor sigui el coneixement, millor seran les decisions. Per tant, és important que els nens, nenes i joves participin en els estudis en comptes de que els pares diguin què creuen que els nens pensen o senten. Un cop finalitzat l'estudi, tens dret a saber els resultats de la recerca. Aleshores, què has de recordar si et demanen que participis en un estudi d'investigació? Tu tens dret a decidir si participar o no. Tens dret a entendre en què consisteix la investigació, què t'estan demanant que facis i com s'utilitzaran les teves respostes. Finalment, tens dret a saber què ha descobert l'investigador i conèixer els resultats de l'estudi d'investigació.